Sergi Mir s'ha convertit en el nou alcalde de Caldes de Malavella després de les votacions realitzades en un ple extraordinari celebrat el passat dissabte. Seguint el procediment legal d'elecció i atès que cap dels alcaldables ha aconseguit el suport d'una majoria absoluta entre les forces polítiques presents al plenari, Sergi Mir, de la llista Junts per Caldes, va estar proclamat alcalde en ser la llista més votada a les eleccions municipals de maig de 2023. En una cerimònia emotiva, Sergi Mir va rebre la vara d'alcalde de Salvador Balliu, qui havia ocupat el càrrec des de 2011 i va renunciar al seu lloc el març passat. Ara s'ha tornat a obrir una finestra d'oportunitat per part de l'oposició per poder agafar el govern. No han arribat acords, prous acords per tenir la majoria absoluta. Nosaltres assolim l'alcaldia per ser la llista més votada, però també en aquestes converses prèvies a tots els hem mostrat el mateix. Disponibilitat, el diàleg, molt de diàleg, més diàleg per arribar a generar confiances i amb aquestes confiances arribar a acords. Aquest és l'objectiu l'estratègia que vam explicar-los a tota l'oposició i l'objectiu que ens marquem per continuar treballant. Les primeres sensacions són d'alegria compartida amb moltíssima gent que ens ha volgut acompanyar, de gent que ha vingut a mostrar-nos el seu suport i moltes ganes. No som nous en aquesta feina, portem a l'equip de govern des de fa 10 anys, sabem la feina que s'ha fet però també la que hi ha per fer i amb moltes ganes per posar-nos-hi immediatament. Amb uns eixos principals que hi hem pogut anar explicant una mica per sobre i que anirem desenvolupant les properes setmanes, que és l'eix de la seguretat. Caldes és un poble que està en una zona on hem tingut diversos conflictes, a Caldes i a l'entorn, volem reforçar la seguretat, el benestar, volem que Caldes sigui un lloc on s'hi visqui molt bé. Hi ha gent que a vegades parla de pobles dormitoris, el que no volem és que sigui un poble dormit. Som un poble molt viu, molt despert, amb moltes activitats i aquest benestar emocional que es respira a Caldes volem reforçar-lo. Alhora, el passat dissabte també va acceptar l'acte com a regidor del grup municipal Junts per Caldes el senyor Pere Oliveres en substitució de l'actual alcalde Sergi Mir. Amb aquesta nova incorporació hi haurà un petit canvi en el cartipàs i Oliveres assumirà noves regidories que seran confirmades durant la setmana per l'Ajuntament.